estret, eh?
L'avi, no? Espero. Sí, no. L'estampat de la tela. O si no, posa a sota i fan... Mira, és la somata. Que t'estic dient i que com no hi ha ningú a l'ajuntament, treus la bitxeta en falla i te la prens. I no, la trec a passejar. Anem allà. Aquí fer un ballet. Això amb la pel·li Sarantera. Venim aquí un dia, els aixequem uns quants i sortim pirant. I tant, i ens els enduem cap a Capafonts i els fem de Capafonts. De una. Simplement, ella... Iuhu! El meu s'ha quedat sense gegant. Nosaltres en tenim 5 parelles per